una etiqueta d'aquí dins. I a l'etiqueta hi hem de posar el nom i el grup. Tothom escolta el nom i el grup. I del color que hem dit abans. Us recordeu que va apuntar 14 de verds. Llavors, això, l'etiqueta l'enfilem a la cinta. Ho lliguem tan fort com puguem a la roseta i fem dos... A veure com s'ha quedat. Hola, tio, què ens fas? Sí, és que vull que em donis la vuelta. Però que sense que... Primer hem de posar els polvos, no? Primer hem de posar-hi... A veure. Cinta les tisores, com si fos un regalet, ho pots fer, Doncs posa-m'hi. Puede quedar alguna por ahí. Lligueu ben fort, Bien, ya me ficat. El nom i el grup, grup sí. Un, dos, tres. Agafa la cinta, l'etiqueta, Ya está. el nom, el grup, Acabem que se m'enveri. i ho lligues ben fort. Ara jo aniré a buscar una capseta, ens posem tots a la capseta. Ya, a mi se l'alfabet. Ja està bé. La cinta, Així. Ara quiero blog, ahora. Ponlo colònia. Així. i el nom i el grup. Quina olor més bona. Sí, bona. Això ho enfiles a ¡Qué l'etiqueta. fuerte! Si ya no cortamos nada. Lligueu ben fort. Se avisaba. Que no vagi anat. Tiene vestidoras que guay. No vagi anat. ¿Qué para esto ya? Qué guai va quedar. I posar-li tot a la volta, no només una mica. Sí, sí. Encenem un foc, què passa? Què surt primer? Surt una flama, no? Que surt una flama i aquesta flama fa fum. Doncs el fum ha de sortir per la xemeneia. La xemeneia nosaltres és ferro. Aquest ferro és per tancar i obrir la tapa de la xemeneia. Quan encenem la llenya, el fum que fa, la flama, doncs
Doncs ha de sortir per algun post 4, que sortirà per aquí. La tapa estarà oberta. Amb aquest ferro. Fixa't que hi ha una ratlla. ¿Qué? ¿Cómo que saludo? I hem posat primer les figuretes, eh? No, perquè ara, aviam. Què n'és que va pujar? Bueno, mira, te había dicho que me quite. ¿Cómo lo tiras? Hostia, me estoy dejando yo. Aquí hay una... Aquesta cucla navarra de pa, que té una crosta per sobre amb uns talls, doncs ara els hi farem. I aquests talls s'hi fan perquè el pa quedi molt més cuit de dins. Vinga, ara fas una endavant ben fort. Vale, ja està. Un altre, va, tu xerrada. No! Mira, aquests lladres, els bichos tot el costat ben vermell, per exemple, aquest que tenim aquí, és mascle. És mascle, també pot ser. Si la femella també té de vermell, però en té molt poquet. Aquesta dona tenim després de tot el rius. Doncs fixeu-vos, aquest que està vermell, el cap blanc, aquí és una femella que tenen per aire. El canvi de vora té negre. Vegi que hi ha com una pell molt rugosa, molt vermellosa, doncs aquella és el Mira, aviam, aquests dos que tenim allà al fons són dues oques, aquelles que fan aquell coll tan allargat. No són oques. Jo en tinc una. Tens una oca a casa? I els blancs que estan... Toca aquella que tens. Olvidabas la malla poco a poco. La gallina, gallina. ¿La toqué o no? ¿La hemos tocado o no? Ven acá. Una cosa para que nos... ¿Para? Ahora abajo, como si fuese un bebé. És que encara no ha pujat, però ja els
perquè n'hi ha hagut que poseu els peus una mica junts. Ei, mira si te pude. Venga, mira soltar de consumir. No te puedes explicar. Ah, con mi gente. Vuelta la manzana, vuelta la manzana. Yo pienso mal, Cuando vale mucho y al final de la ¿Tú? ¿Cuál piensas? Marta, yo te lo hago, No es que tú vamos a un loco para trabajar. Però tu posa-la. Jo veig que sou. Apugeu-la! Feu força! Com es faria menjar? No es pararà perquè no vomitaré. Sí, jo no Jordi Costa. Ara porto jo també. Ajuda el Jordi Costa. Que així ens queda Espera, yo lo estoy Netegeu-se ben bé. Exacto, Jordi! Vigileu! Cuidado, que pot perdre. Millor que el que tingui més que vagi cap allà.
Soy un cowboy. La hierba, tranquila, tranquila. Sí, hay compasión. Anem cap allà, no? Molt ràpid! Cap allà. Molt ràpid, hombre! Aquí, per aquí. Els teus! On té la casa? Aquí cridarà? No hi ha una cosa. Una cosa. Lo portable més cap allà, que si no, quasi no està. I ahí, llibre per perquè vas badallar perquè jo t'agradaria el teu carme. Sí, es lo que solo una conversa que estamos en Madrid. Vas programa. Sí. A riure. Si tu no vas apretar el que agrada en la canalita. Saps I jo ja la sé. Tio, mira que fluix. Ja està linda tot. Que no creus que és? La lluna. Ara per quan? Què passa? La tinc. Està gravant. Ja la tinc. Solo esto es café, ¿no? El mejor es verano. Dice ja, no sé. Ara tots direm ja. Doncs en veritat què? Què vols que diguem? I això dels tres cojones. Ja sé que això seria dels tres cojones. Tati, m'he equivocat. Oh, no! Tu, això no falla. Seria dels tres cojones. Sí, i l'Àngela sortia hasta aquí. Està quedant bé, no? Sí. Saps fer un tu? Jaume. Diu Jaume, no sé. Jaume. Menys 3 Jaume. Vull que m'expliquis una zona. Així és darrere allà? Se'n fa de luz així. Ahí segué. Va bé, així és allà. Per què no ho intenta fer ella? Va bé, així és allà. Un moment. Abans de continuar, mireu una cosa. No pot quedar els fils tan amunt, perquè quan acabem el teixit els haurem de lligar per tenir una situació sol del... Però ben rectes tots i ben posats, així, I així els tindreu millor, aquí d'aquí, Va dir que fa menys, per mi. A veure, aquí està el... Que jo estic passat. Sí, Gemma, aquí segueixo. El color verd. Deixa'm així, no? Allà està. Castelló ara és així, no? Sí, jo... Vostè
és que no estic Ja, després puedo soc fer... escalada. El pes s'ha portat la vida cap allà. Comences amb els perfils. Després la escalada. No, va dir I si està aquí dalt de tot, és que fa... Alba, si deixo-ho va dir. Aquests dos fils, Una mica més. és aquí arran, com Jo l'he vist una mica més. és una que comenci d'aquí cap a... Sí, mira, estáis ahí todos amontonados. ¿Y qué pasa? Porque no lo puedo coger. No vuelves a apartar y mira. Yo no voy a hacer eso. Sí, un moment. A on? Vanessa, nosaltres portem 20 ous, més de 20 ous. Nosaltres 30 ous. Però nosaltres a casa. Yo no sabía que me gusta nada aquí directo, mira. Aviam! A més, treu a dins, no? Sí, però... Però destrosseu-ho. No és brut. Ara el porto jo. Ara el porto jo. Ara posen ben centrada. I ara aquí la posa.
Ara vindrà la Xema i ja pot, ja. Pau, anem cap aquí recte, recte. Si no se'n va, aquestes... Pega-les a la l'herba i llavors sí, Pau. Jo l'he trobat. Ara ens No, aquí, va, vení. T'acompanyo jo, va. No, però tu no. T'acompanyo perquè... Tu vine, mira. A mi també m'ho ha fet. No t'apurris les portes, burreta? Àngela, és aquesta. Mira que t'atropellen. Mira com... Clea, ara tu! Ai, ara ens toca el Fiti! Ara ens toca a nosaltres. Doncs vinga, ja esteu col·locant per aquí, va. Parteu. Ai! Ei, Ele, m'acompanyes al del Rueda? Amunt, vinga, fort. No tanquis els ulls, no obres. Qui l'acompanya, tu? Fort, eh? Agafa fort, va. Vés tu ara! Ajuda! Que jo no he pujat! Albert Sánchez, tens que portar més estris. I on està? Al menjador. El menjador està allà. Mentira. Yo no le llamé. Ei! Hostia, una bolita podrida. Está dicho que no. Bueno, ya puedo hacerlo. Tranquila. Eso ya es
Aquest es posa abans. Treu-lo primer. No el posis, que vull fer la foto. Teniu la capsa. Ai, jo també. La capsa. Vale? La capsa. Cacau. Espera. Per exemple, aquí diguem, per què es pot... Amb el mar. Tot qüestions no. Perquè no es pot dir, i tant, que es pot dir. Però el mar de... Ahí la vi. Jo no faré, no m'enfoquis el meu cul, que l'esteva. Calla! Queda bé la possessió. Queda bé la possessió.
Mira qué hombre, qué ¡Esparta, mira! ¡Mira qué Quin fèiem aquest, no? Ai, aquest. Joder, no. Més o menys falta 20 minuts. Aneu fent la sèrie sense més, que ja està una passeu a l'altra. I ratllo. Ara tu tornes. Però jo me n'has casat. Pues tu? Sí. Ja. Què feu? Perquè si no, un moment, Va, continueu. Pobre tu. On és? Ho vaig a refer. Mira la relliscada. I jo, si es mengen les plantes, no tenim que treure-les nosaltres. Bueno, tot això sembla... Per ti sola ens anem tirant, Xavier. Has vist una càmera? Aquí n'hi ha. Quan acabeu d'això ja ho sabeu, Buena. Jo li diu que gravi la pila de faves que tenim. Rueda, dice. Que gravi la pila. Anda, tío, rueda, que bruto. Ala. Ala, tu plena fangana. Anda, que no hay aquí. Joder. Tío, déjame pasar. ¡Hola! ¡Tío, no me las tires a mí! Tío, Rey, eres un cerdo, mira cómo las dejas. No se calla, Jaime. Calla. ¿Es que sí? ¡Ah! Sí. ¡Ladrón! ¡Hola! Mira cuántos hay aquí, chaval. Sí. Ojalá llegue a ver cuántas tenía. Ya le lleva. Con tus... Anda de nuevo. Ja no en veig més. Aquí.